passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? Joan Baldoví, diputat per Compromís, se burla del valencià en el Congrés dels Diputats. La sessió celebrada este passat dimarts 17 de novembre de 2020 destaca pel discurs pronunciat per l'únic diputat de la coalició Compromís, Joan Baldoví, burlant-se enèrgicament de la llengua valenciana. El discurs, dirigit contra el partit Vox, que en un principi hauria de ser alentador per al valencià, ha sigut pres en sarcasme i ironia pels valencians, pues la seva formació, Compromís, és a dia d'avui una de les principals forces catalanitzadores de l'idioma valencià. Des de 2015, any en què entrà a governar en València, hem emprès una sèrie de reformes a favor del català, com la retirada il·legal de subvencions públiques a entitats que defenen la singularitat de la llengua valenciana, com lo Ratpenat o la RAC, censura dels llibrets de falla que no estiguen escrits en ortografia catalana, reintroducció de TV3, la televisió catalana, i milionàries subvencions i recolzament a entitats culturals promotores del català o de l'independència de Catalunya. Entre elles, Acció Cultural del País Valencià, que el passat mes de febrer de 2020 presentava en el Congrés dels Diputats una proposta per a eliminar definitivament la denominació de valencià per a la llengua dels valencians i substituir-la per la de català, proposta únicament recolzada per la coalició Compromís, a la que perteneix Joan Baldoví. El partit també ha demanat recentment la dimissió de l'actual ministre de Cultura, José Manuel Rodríguez Uribes, per defendre la singularitat de la llengua valenciana. Per estos motius, resulta sarcàstic per als valencians el discurs a favor del valencià del diputat per Compromís, el qual també ha sigut pres com un atac directe al castellà. Finalment, Joan Baldoví ha comparat la política lingüística de Vox en la de la dictadura de Francisco Franco, afirmant que Franco no aconseguia acabar en el valencià i que Vox tampoc podrà. Irònicament, respecte a la seva afirmació, a dia d'avui Vox és l'únic partit polític d'àmbit nacional que ha mostrat interès en la defensa i promoció de la llengua valenciana, com queda reflexat en el manifest valencianista presentat pel partit en novembre de 2017. Este enfrontament deixa en evidència la politització lingüística que pateix el valencià i que du afectant negativament a l'idioma des de fa dècades. I tu, què opines sobre esta notícia? Deixa-ho tot en els comentaris. Subscriu-te i activa la campaneta de les notificacions per a no perdre't l'actualitat més interessant sobre València. Comparteix el vídeo en tot el món i recorda que tens més enllaços en la descripció. Nos veiem en pròximes notícies, però sobretot... No te baixes del submón!